Doncs sí, segurament l'EcoWaste for Food el que ens ha de portar és una energia renovada, una motivació extra per seguir endavant, perquè els propers mesos descobrirem moltes experiències que s'estan realitzant arreu d'Europa, de les que podrem esperar molt i les podrem aprendre molt i segurament tindrem molta informació i molts coneixements a compartir amb gent que està molt preocupada i molt interessada pel tema del malbaratament, com nosaltres. Children have to learn the awareness of not waste food. Change fish for chicken. There was a vegetable screen. We serve 172 meals there. They left 5.6 kilos. Amb la nova col·laboració amb Colgate incorporem un nou programa de compost amb el qual aquell menjable i aquell immenjable que fins ara llançàvem als containers, doncs serem capaços de generar compost que anirà a parar als horts de les escoles. Es fundamental que todos sepamos y que todos estemos conscientes de cuáles son los problemas que genera la lasitud general que tenemos no solo en España o en Europa, sino en todo el mundo en el tratamiento de los residuos orgánicos. Lo que tenemos es que evitar la pérdida de recursos o el malgasto de recursos alimenticios o de materia orgánica, de alimentos en general. Entonces, primero es evitarlo y después el hecho de que la educación sea inseparable del proceso, pues es fundamental. Pensar que projectes com aquests no tenen cap sentit, no fa falta ni que existeixin. El que sí que és important de tot això, el que té sentit, és que els nens tinguin consciència i que juguin aquest paper de lideratge.